Ei, què tal, com esteu? Espero que estigueu molt i molt bé. No sé vosaltres, però jo cada vegada més em costa llegir ficció. Jo sempre he llegit bastant, des que era preadolescent, que llegeixo regularment, llegeixo molt, podríem dir. Bueno, ja veieu que tinc bastants llibres, no tinc ni la meitat del que tinc aquí, però m'agrada molt llegir. El que passa és que actualment tot el que llegeixo de ficció m'acaba cansant, tot i que tinc uns gèneres preferits, com seria novel·la negra, terror i a més, m'acabo trobant que sempre són les mateixes fórmules, canviant el nom dels personatges. I sí, segueixo llegint ficció, el que passa és que potser m'acabo conformant amb els autors que ja conec i que m'agraden i que m'entretenen, però em costa més arriscar i provar coses noves. Cada tant en tant ho faig i em surt bé, perquè mira, recentment Ring Shout d'Obscura Editorial i m'ha agradat molt i no té res a veure amb res del que hagi llegit abans. Ku Klux Klan i monstres i un xic Tarantino fins i tot, però no us vinc a parlar d'aquest llibre, us vinc a parlar de les lectures que he fet recentment i que m'han agradat moltíssim i que són assajos, res de ficció, és tot assaig. Recorda que si t'agrada tot el contingut que faig i a més doncs em pots seguir, marcar un like i tot això, que em fas un favor bastant gran i a sobre és gratis, que no costa absolutament res. Però anem al que anàvem. No sé si ho sabeu, però Pablo Vergel és sociòleg, professor universitari. A més, segurament l'heu vist a Quarto Milenio, té una editorial on es dedica a tornar a publicar obres del camp de, què podríem dir, el misteri, que és com li diuen ara, o sigui, per a psicologia, ufologia, totes aquestes arts maques que a mi m'encanten, ja sabeu, tot el que tingui a veure amb coses fora del comú m'agrada, m'ho passo bé, i l'altre dia estava fent una promoció de desestocatge i per buidar el seu magatzem, i si comprava llibres te'n regalaven un altre. Bé, jo vaig comprar uns quants llibres i me'n van regalar uns quants, o sigui que estic bastant content. I per exemple em vaig comprar un llibre que li portava molt de temps anant al darrere, que tenia moltes ganes de llegir, que és ni més ni menys que aquest Operación Caballo de Troya de John Keel. No el confongueu amb el d'en JJ Benítez, no té absolutament res a veure, tot i que el nom pot portar a confusions, però no, és una cosa completament diferent, tot i que té coses... Bueno, sí, és una altra cosa. Qui és John Keel? Doncs és un periodista que va estar treballant 60, 70, crec que fins als 80 va estar treballant. I era un senyor que, bé, era un periodista normal i corrent que de cop i volta es va començar a trobar certes coses a la seva vida que eren casos paranormals o ufològics. Vet aquí la gràcia de tot plegat, perquè John Keel és qui va cobrir, per exemple, el Mothman, sabeu, l'Hombre Polilla, doncs va ser el que va escriure el llibre del Mothman, que bé, va tenir una adaptació en cinemes que ja coneixeu i de més, i era un tio que li molava això, el treball de camp, la investigació i de més, i en aquest cas el Mothman potser va ser el que li va fer obrir els ulls. Per exemple, ell no només el descobrió el Mothman, podríem dir, de nivell popular, sinó que també va ser el primer que va començar a tractar temes com els homes de negre, que coneixeu tots, doncs la figura aquesta de l'home negre, qui el va començar a definir, a catalogar una mica, va ser John Keel. Però aquest home va tenir una cosa curiosa, que no només investigava els casos aquests, sinó que va començar a pensar. Tot això que està passant al meu voltant, coses que em trobo que no tenen explicació, que no tenen una explicació lògica, què són? Alguns podrien dir que eren coses ufològiques, o sigui, que eren extraterrestres o naus espacials o una cosa d'aquestes, i altra gent que pot pensar que el que va investigar eren fenòmens paranormals o criptozoològiques per monstres que es trobava i de més. I aquest senyor, i ho explica molt bé en aquest llibre, va començar a teoritzar, va començar a investigar els fenòmens, a agafar dades, contrastar casos i a més, i es va adonar que potser tot no és que siguin coses diferents, sinó que potser tot forma part d'una mateixa cosa. Per exemple, una cosa molt clara és que la gent que acaba tinguent encontres amb ovnis, amb extraterrestres fins i tot, abduïdes, el que tu vulguis. Aquesta gent després quan torna a casa i se suposa que podria portar una vida més o menys normal, més enllà del trauma que això pot suposar en casa que ho recordi, aquesta gent vivia a casa seva fenòmens poltergeist. Rebien trucades, objectes que canviaven de posició, sorolls, cops, plors,
sigui, hi havia tota una fenomenologia que no anava lligada amb el moviment aquest extraterrestre, sinó que era fenòmens paranormals, però casualment aquella mateixa persona, quan tenia un encontre amb un ovni, després acabava patint aquest tipus de fenòmens. Clar, els estudiosos del tema el que van dir és que bé, allò potser no tenia importància. El gran problema que ha tingut sempre la ufologia, després en tornarem a parlar, és que sempre s'ha volgut agafar i descartar tot allò que fos massa estrany. Sí, i estic parlant d'ovnis, o sigui, se suposa que és el més estrany que pots trobar. Doncs tenim una imatge predefinida com té que ser un ovni, o com té que ser un extraterrestre, o com té que ser un encontre amb aquest tipus de succés, de fet, i tot el que surti a l'esquema habitual que s'ha inculcat a la societat o dins uns mateixos investigadors ovnis, es descarta, s'omet aquella informació. En canvi, John Keel creia que aquesta informació era igual d'important i que era molt vàlida aquesta informació, perquè si no entenem el fenomen i encara no sabem ni què és realment, com pot ser que descartis coses? I en aquest llibre John Keel desenvolupa aquesta teoria que ja us dic, em sembla la mar d'interessant, perquè bé, no es queda simplement amb el que té, sinó que se suposa que intenta anar una mica més enllà intentant entendre tot plegat. I acaba arribant a una conclusió que és que tot està relacionat, ja que tot en realitat és el mateix, tant ovnis com fenòmens paranormals. O sigui, tot el que és estrany, que no podríem explicar simplement amb la ciència, potser és una espècie d'entitat de pensament eteri que s'adapta a les circumstàncies, d'acord? O sigui, jo sóc europeu, m'apareix aquesta entitat, aquesta energia, com li vulguem dir, i acaba agafant la forma del que per mi podria ser més real dintre del que passa. Per exemple, apareix la Verge, i aquí a europeu t'apareix la Verge, però és que potser a Àsia t'apareix Buda, o a un altre lloc t'apareix una altra cosa, o tu que no creus en cap religió t'apareix en forma de Mothman, o t'apareix en forma de gos verd, qualsevol cosa. Aquesta entitat simplement s'adapta, o som nosaltres que hi projectem una forma definida perquè tingui una mica de sentit, allò que en principi no tindria que tenir gens de sentit. Jo tot això us ho he vomitat aquí, però és que podeu agafar el llibre i la veritat és que us ho passareu molt bé. Hi ha moltes dades, hi ha moments que potser a certes persones els pot fer pesat, perquè són dades molt concretes que dius potser no m'aporten molt, però hòstia, mentre va escrivint ell el llibre, va teoritzant de tot plegat i m'ha agradat molt, ja us dic. Jo ja coneixia de què anava l'obra, però sí que volia llegir amb les seves pròpies paraules i m'ha fascinat realment. I l'altre llibre del que també us vull parlar també és de Reacciones Anómalas i és Historia Cultural de los Ovnis en España 1950-1990 d'Ignacio Cabría. Què és això? Doncs és molt interessant perquè no és simplement un seguit de casos que han passat a Espanya durant totes aquestes dècades, sinó que l'autor, que va ser ufòleg en el seu temps, ara està retirat i es dedica a altres coses, el que va fer va ser recopilar tota la informació possible de les conseqüències que tenia el fenomen ovni a Espanya. O sigui, aquí trobarem, sí, realment els avistaments més importants que potser han marcat tot el moviment ovni a Espanya, però el que destaca més és que, per exemple, sabem la història de tots els grans ufòlegs que hi ha hagut a Espanya al llarg de tot aquest temps, de com ha canviat la visió dels espanyols a aquest tipus d'aparicions d'ovnis, com ha tractat la premsa al llarg dels anys tot aquest fenomen, els programes de misteri que hi ha hagut, les revistes que hi ha hagut, o sigui, és un treball ingent de minibiografies i minireportatges explicant com ha evolucionat la visió i el tractament del fenomen ovni a Espanya. I la veritat és que és una cosa que sí que jo conec els
divulgadors, investigadors, com li vulgueu dir, que hi ha actualment, que corren per aquí, que més o menys acabem coneixent tots, però clar, jo els primers ufòlegs que hi va haver-hi a Espanya no els coneixia, no sabia exactament les diferències entre les diferents generacions que hi ha hagut d'ufòlegs, que n'hi ha hagut ja, em sembla, aquí tenim 3 remeses diferents, 3 quintes diferents d'investigadors, i, ostres, m'ha agradat veure tot plegat. Per exemple, també jo conec JJ Benítez, ja consagrat, o Javier Sierra, o Enrique de Vicente, ja el conec quan té una certa edat ell, i aquí descobreixo d'on te surten, com han evolucionat, com ha canviat el seu pensament del principi mentre s'investigaven els casos a com pensen ara. O sigui que és veure l'evolució d'aquest fenomen a un país concret com és Espanya i anar entenent per què ha canviat i com ha canviat. Per exemple, m'ha cridat molt l'atenció de les diferents generacions, una més actual, que potser són més divulgadors i de més, i la generació anterior apostava molt per el treball de camp i les connexions entre les antigues cultures, podríem dir, i la connexió amb el fenomen ovni. Bé, allò és que és molt llarg d'explicar, m'encantaria explicar-vos-ho, però és que és molt llarg. Ja que els humans no som humans simplement, sinó que potser ens han format entitats mestres o que ens han ajudat a evolucionar al llarg dels anys, doncs la generació anterior creia molt en aquestes coses i creia que l'Espera de Nazca tenia un significat extraterrestre, i en canvi el que tenim més potser són divulgadors que també aposten molt per la ciència, se suposa, i veure el contrast entre aquestes diferents quintes d'ufòlegs al llarg de la història. I hi ha una cosa que és molt divertida, que és els problemes que sempre, però això ha passat sempre, es nota que són bastant llatins en aquest sentit, els problemes que han tingut els ufòlegs a l'hora d'agermanar-se, o sigui, tothom vol crear la seva pròpia associació, però a l'hora d'ajuntar-se amb altres associacions, tot surt malament i tots s'acaben barallats i no s'acaben arribant a conclusions, o sigui, no funciona res. I és cert que això encara ara passa, però no només en aquest sentit, sinó en qualsevol camp els costa molt la gent relacionar-se entre ells i treure'n profit de les associacions per anar més enllà. És trist, però és que és així. Ja veieu que són 2 llibres que sí que estan una mica relacionats entre ells, la presència extraterrestre és molt important amb tots dos, però que alhora són molt diferents. Són 2 assajos completament diferents, el personalisme del senyor John Keel amb les seves teories, en canvi amb el pragmatisme pur i dur del senyor Cabria, que fa aquest retrat de l'evolució de l'ufologia a Espanya. Tots dos són complementaris i potser t'ajuden a entendre una mica més el fenomen ovni que tanta gent el motiva. No m'allargo més, recordeu que teniu Reediciones Anòmales, podeu anar a la seva pàgina web i comprar els seus llibres. Són llibres tots, és que no n'hi ha cap de dolent, tots són imprescindibles i després ets tu que tries segons el teu gust, però no us ho perdeu. Res més, ens veiem properament amb algun altre vídeo, que sé que aquest tipus de vídeos no us agraden, però és que a mi són temes que m'agraden molt, tot i que som molt descregut, i m'agrada molt parlar-ne, perquè és molta informació que tinc al cap. Quan acabi algun llibre de ficció que m'amoli moltíssim, ja em faré algun comentari, perquè aquest que us he ensenyat abans s'ajuntarà amb un altre, que és de la mateixa editorial, que crec que donarà bastant de suc, i si no, altres vídeos de tot tipus. Vale? Ens veiem aquí, porteu-vos bé, adeu-siau.